Estació de tren de Petra. Aquest itinerari té valors paisatgístics, patrimonials i naturalístics. Trobarem espais de bosc i garriga, així com espais agrícoles i molts d'elements etnològics que han acompanyat les feines i la vida del camp en el darrer segle. Durant l'itinerari localitzarem innumerables sínies de sang, pous, possessions, síquies, casetes de roter o molins de vent. El primer que farem és atravessar el poble. A l'hivern, si mirem per les teulades, podrem trobar els coarroges de barraca que ens estaran vigilant. I també els gorrions teuladers. Si és primavera o estiu, podrem veure els cabots i alguna oronella i escoltar el cant de les fàlsies. Fora Vila i els mosaics de paisatges i hàbitats. En aquesta zona observem una Fora Vila encara actiu, on les diferents estacions de l'any i el calendari pagès donen com a resultat un paisatge dinàmic, ple de colors i vida. A més d'horts familiars, hi trobem també cultius de secà, tanques de cereals, petits boscos de pins. També fa la seva aparició la garriga d'ullastres i mates. En quant a elements d'arquitectura tradicional, veiem les parets de pedra en sec i diferents possessions, unes abandonades, altres en molt bon estat de conservació, i altres on l'arquitectura tradicional ha estat substituïda per reformes amb gust dubtós. Tota aquesta zona té una gran riquesa d'ocells, ja que hi ha tot un mosaic d'hàbitats i això permet que se puguin observar espècies pròpies a cada un d'ells. Ara a l'hivern podem observar el tord, l'estornell o el pinsà. Ens endinsem dins el barranc. A partir d'aquí, el paisatge comença a canviar. Comencem a entrar dins els dominis del torrent de Naborges. En aquesta zona tenim molt bones vistes. Per un costat veiem el barranc, al qual ens dirigim, format per el torrent de Naborges. També veiem el Pla de Mallorca i la serralada de Felanitx. Potser podrem veure l'àguila calçada, algun falcó o alguna milana, que visita la zona per cercar aliment o algun grup de corbs passant d'una banda a l'altra. Degut a la quantitat d'aigua que hi havia antigament en aquesta zona, hi va haver fins i tot una fàbrica de paper, així com cultius d'arròs. Actualment, l'aigua ha davallat molt i ja no se reconeixen aquest tipus d'activitats. Sínies a les rotes de Sacanova. Aquestes sínies són les que estan en millor estat de conservació de l'itinerari. Una sínia o sénia és una màquina de lavar aigua. Consisteix bàsicament en una roda vertical que és accionada per un animal o bé per la força del corrent de l'aigua o fins i tot pel vent. Normalment s'utilitzava en els regadius tradicionals i per l'abastiment d'aigua. Actualment s'han substituït per bombes i altres procediments. Aquest tram de camí és on la presència d'aigua és més evident. Podem observar una síquia construïda en pedra i marès. I si ens hi fixem bé, podrem comptar fins a 7 sínies de sang diferents.
Per les sínies podem observar gallinetes d'aigua i alguna annera, pato, que aprofiten aquests llocs per nidificar. També ho fa el xàtxero groc. Zona de marès. En la zona de Son Roqueta trobem una gran quantitat de pedres de marès. En el passat feren la funció de sestadors i altres dependències per als animals. El marès és una roca composta per grans de sorra cohesionats per un ciment natural de carbonats. Es forma per fossilització de les dunes. Altres vegades presenta mescla de sorres i petxines fòssils. Això és així perquè fa molt temps Mallorca es trobava sota l'aigua del mar i, per tant, es poden trobar fòssils marins entre les roques. Aquest tipus de roca fou molt emprat en la construcció d'edificis i murs de tancats de finques a les Illes Balears, com per exemple la Seu de Mallorca i el Palau de l'Almudaina. És una roca molt tova, per la qual cosa és relativament fàcil d'excavar. Fins fa poc, en aquesta zona hi havia unes coves que, per l'acció de la pluja, s'han derrumbat. Avui en dia ja només queden les restes de la cova i les roques de marès que estan farcides de fòssils marins.